Amb una sala ben ambientada, amb el terra adequat i la decoració més adient, començava el 6è campionat de country organitzat des del Shuffle. Els aproximadament 150 participants anaven fent les seves demostracions individualment per parelles i per equips a l'escenari preparat per l'ocasió. I ells també anaven preparats per ballar country, jaquetes i pantalons texans, roba de l'estil, les botes i, sobretot, el barret més característic d'aquest ball. Amb cançons com Hey Mr. Policeman, els amants del country feien les coreografies intentant posar l'actitud i, sobretot, coordinar i no perdre el ritme dels passos. Mentrestant, els tres membres del jurat rodejaven la pista per estar ben pendents de la qualitat de cadascun dels dorsals que competien en cada ball per decidir la puntuació merescuda. Els organitzadors del Shuffle, que conduïen la festa i coordinaven totes les competicions, asseguren que la participació d'enguany és la mateixa que la d'edicions anteriors, però que han notat un diferent repartiment en les categories. Enguany hi havia més gent en les categories amb més experiència. El country, doncs, inundava el centre cultural en el seu sentit més ampli, la decoració, el vestuari, el ball i l'ambient més festiu. Per una estona, doncs, semblava haver tornat a les regions més rurals dels Estats Units.